que volem des de Metges Sense Fronteres és transmetre a la societat que la pugui visitar una realitat molt desconeguda, i és el fet de que més de 2 milions de persones cada any moren per no tenir una cosa tan senzilla i tan a l'abast nostre aquí com és l'accés a medicaments essencials que els podrien salvar la vida. Malalts oblidats és una exposició que parla de 6 malalties oblidades. Són la sida pediàtrica, el calafat, la malària, la tuberculosi, la leishmaniasis visceral o malaltia de la son i les xagues. Per què aquestes 6 malalties? Perquè són les que més morts causen a l'any. Volem proposar-li al visitant un joc de rol, que es posi en el joc d'una d'aquestes persones que pateixen una d'aquestes malalties. Mitjançant un joc de daus agafarà una malaltia i farà el recorregut sota l'amenaça d'aquesta malaltia. I una vegada que han fet el recorregut, entenent una miqueta més les dificultats diàries d'aquestes persones, acabaran el recorregut en una segona tenda en la qual un metge li explicarà quines serien les possibilitats que tindria en el món real de rebre tractament o no en funció del país que visqui i la malaltia que està patint. L'exposició està plantejada com un joc de rol, designant un personatge. Jo tenia Calazar, val? Llavors bueno, el recorregut és una mica explicant detalladament cada malaltia. Doncs a nivell de símptomes, com et trobes, què és el que et passa, tractament, la forma de diagnosticar-la, quina repercussió té en la població d'aquell país, les tasses de mortalitat, de probabilitats d'infecció. Jo crec que era molt visual i que es pot entendre molt bé quina és la problemàtica de les enfermedades oblidades, però que és una informació valiosa que la gent ha de tenir. Em sembla una iniciativa molt bona per arribar a la població.